com que no s'aconseguia la mà d'obra en residents d'aquestes regions, se va optar per dur gent de l'estranger. En aquest cas, se va fer un conveni entre els països, entre el Ministeri d'Exteriors d'Espanya i de Colòmbia, i des d'aquest any se duen treballadors colombians per fer la campanya. Des de la Unió de Pagesos de Mallorca estem duent colombians a d'haver unes 15 empreses i explotacions. Se sol rondar uns 300-400 colombians aproximadament. Treballadors que venen ja amb el contracte de feina, amb una duració determinada, amb el bitllet d'avió per venir i per tornar, i reben també allotjament per part del pagès que es dona feina.